i benvinguts un dia més a Reciclem des de casa. I avui vos porto una idea per a decorar. Decorar l'habitació dels menudets, decorar una festa d'aniversari, ja veureu, i tot amb materials reciclables. El material que anem a necessitar són trossos de cartró que tinguem d'alguna altra manualitat o que tinguem per casa, la part de dalt de les oueres de plàstic, llana, pintura i pincell, tisores, objectes en forma de cercle, la pistola de silicona i jo, aprofitant que estem fent manualitats amb materials reciclables, em vaig servir d'esta altra part dels ous per a poder posar la pintura i pintar ahí. El primer que anem a fer va ser agafar els dos objectes que tenim en forma de cercle, circulars, i els anem a col·locar així per a servir-nos de base. Anem a fer un pomponet per a col·locar-lo dins i que parega un gelat. I vaig agafar este que és més menudet. Vosaltres, segons el que tingueu, podeu agafar un cercle més gran o més menudet. Li fem la forma per dos, és a dir, fem dos cercles en el cartró, que després tallarem en les tisores. I anem a fer un altre cercle al mig. Jo vaig agafar este taponet. I ara el que anem a fer és com una ratlla, per així, i per així, i retallem. Ja tenim els dos discos preparats. Vegeu que tenim ahí com una obertura. I ara el que anem a fer és juntar-los per la mateixa obertura. Els juntem. I anem a agafar la llana. I és agafar la llana i començar a enrotllar-la per tot el disc. Quantes més capes posem, millor. I començar a enrotllar, però per així dins, No sé si se podrà veure. Anem enrotllant-la així. Anem enrotllant així fins que cobrim tot el disc. Mireu, hem de plenar-ho tot de llana i una vegada ja ho tenim prou plenet, jo no li he posat molt perquè com torno a repetir que això és prou xicotet, vull que se me quedi un bombonet més xicotet, després l'apretem i ja està. Aleshores, com així teníem dos discs de cartró, dos disquets, anem a posar les tisores per el mig d'estos dos discos de cartó i anem a començar a tallar. Hem de tindre molta paciència perquè com hem posat molta llana, costa un poquet de tallar, però poquet a poquet veureu com se pot fer. Ara el que anem a fer és posar-li un trosset de llana, justet per així per el mig, per a subjectar tots els trossets de llana que acabem de tallar. El posem per el mig del cartró, el mig justet. Fem un lluc, apretem ben fort, llevem el cartró i ja tenim el nostre pomponet. Ara, com sempre passa, que no se'ns queda regular, és a dir, igual, el que fem és amb unes tisoretes anem tallant totes les parts que ens van sobrant i li anem donant una forma de boleta. Ja tenim tots els pomponets fets i ara anem a passar a preparar la part de baix dels gelats. Agarrem la tapa de la ouera, la tapa de plàstic, i en unes tisores anem a retallar els cons i se'ls anem a quedar. Següent pas. Una vegada ja tenim retallades aquestes parts de la ouera, que seran com el con del gelat, perquè el posarem així, anem a pintar-lo. I així és com queda la guirnalda dels gelats. Se veuen els pomponets i el plastiquet de la ouera. S'animeu a fer-ho? Segur que vos queda perfecta com a decoració infantil. Fins a la pròxima!